Avui fem la gran festa de fi de curs de Més Curs. És un concurs on participen tots els nois i noies que han estat durant tot l'any treballant a les escoles, les classes, amb els seus docents. I avui venen aquí a concursar els finalistes, els millors, per demostrar-nos els seus projectes quins són i perquè puguem valorar-los i seleccionar els guanyadors. Today is all about having fun. Ara farem aquí el discurs de la nostra aplicació, l'Speech en anglès. Aviam si podem convèncer els jurats o no. I aviam què tal va.